De CEET només hi ha un, però en som molts. El Centre Específic d'Educació a Distància de la Comunitat Valenciana ofereix estudis de cicles formatius de grau superior i també la possibilitat de preparar proves d'accés per a poder cursar qualsevol cicle a nivell nacional. Una plataforma que te permite acceder a los contenidos del curso durante las 24 horas del dia. Els cicles formatius et permeten tindre millores laborals amb l'adquisició de noves competències professionals que cobreixen les necessitats del món laboral actual. El ciclo de DAO es un montón de competencias digitales que me permiten un nuevo impulso, desarrollar un proyecto, afrontar nuevas oportunidades de trabajo, porque en el ciclo de DAO más del 70% de los alumnos encuentran empleo. Vaig decidir reciclar-me un poquet, actualitzar-me en la meva vida professional. Se fan moltes pràctiques y crec que les empreses deurien de valorar este tipus d'ensenyament. Realicé aquí la prueba de acceso, las habilidades van aumentando. Pienso que voy a ampliar mis conocimientos. L'alumnat del CEET adquireix noves competències personals i professionals mitjançant l'autonomia de l'alumne i la participació en activitats del centre, obertes a Europa i al món, amb estàncies a empreses europees. Estoy terminando el proyecto final. Me gustaría utilizarlo para emprender. El proyecto está planificado para repasar cada uno de los módulos. Estoy haciendo ahora la FP Dual. Es muy importante para mí, desde luego, el poder compaginar en lo que es las prácticas en el trabajo, en la empresa, con la formación teórica. Tengo compañeros que me están formando, es un apoyo fundamental dentro de la empresa, la experiencia es mucho mayor. La formació professional cada vegada és més dinàmica, més global i al CEET cuidem per renovar els coneixements, per actualitzar les metodologies i facilitar-te les vies d'accés per obtindre noves oportunitats en el mercat laboral. Estamos convencidos que si estudiáis un ciclo formativo en el CEET, mejoraréis vuestras competencias personales y profesionales. Además, integramos el inglés en vuestras asignaturas y nos involucramos todos en el trabajo por proyectos europeos y en programas de innovación educativa. I recorda, És públic I gratuït. dona't una oportunitat. Fes formació professional. Obrit oportunitats.